Això és una cosa absurda. Però jo volia fer costat simplement dient-vos, anem a veure, gent de Dénia, per què? A veure, pa què collons volem TV3? Pa què collons? Si tenim Canal 9. O si tenim l'Alqueria Blanca, me caga. Bé, jo simplement vos faig una reflexió que potser faig esta nit també en el teatre, i és un tema del TV3, perquè l'altre dia són coses que se m'ocorrissin. Vos les puc compartir? Compartim unes idees, sí o no? Va. Sí o no? Sí. Gent està flipant games, hi ha una dona i com dient «So què és? Què li passa a este?» Tu vine al teatre i veuràs. A veure, TV3, l'altre dia va sentir una notícia de que l'Artur Mas, de la Generalitat de Catalunya, el coneixeu? Sí que és així, que és com Superman, saps? I ell s'obre la Xina i li dius Catalunya, Ai, però va ser que gent d'acció cultural. Doneu-li records a Liceu. A veure, Artur Mas, vaig llegir jo, són coses que filla a voler, no? Vaig llegir que vol reunir-se en el camps, l'Artur Mas en el camps, saps? És un model, hola, Francisco. És un diàleg un poc absurd. Però, a veure, que vol reunir-se, a veure, l'Artur Mas, avui crec que ho ha tornat així, va veure si TV3 es veu en València i al mateix temps Canal 9 pot veure's en Catalunya, que dius, no! Jo quan vaig escoltar la notícia vaig dir, no ho feu això! Que la cagareu! Imagineu-vos el senyor Retor invadint Catalunya, que és la nova sèrie que estan fent en Canal 9,